Cabanes ha invertit més de 3 milions d'euros en instal·lacions esportives des de l'any 2000, una quantitat important si tenim en compte la població empadronada d'este municipi de la comarca de la Plana Alta, que és poc més de 3.000 habitants. I és que des del govern del municipi sempre s'ha considerat que el foment de l'esport és una de les ferramentes claus per a socialitzar els més joves, tot seguint la coneguda dita llatina de mens sana in corpore sano. Una actuació que tindrà la seva continuïtat en el futur, amb la posada en marxa d'una sèrie de millores i ampliacions de les instal·lacions esportives que, per un valor superior al €1.000.000, formen part del Pla Trianual d'Esports que compta amb el suport de la Generalitat i la Diputació de Castelló. D'esta manera es podrà fer realitat el poder disfrutar en Cabanes d'instal·lacions per poder atendre les diferents especialitats esportives que es practiquen des de les majoritàries a les més minoritàries amb la finalitat de fomentar la pràctica de l'esport. Una sèrie de projectes que s'encetaren en 2000 amb la construcció de la pista de motocross i la remodelació del camp de futbol. L'any 2001 va tindre lloc la remodelació de la piscina. Mentrestant, en l'any 2003, tenia lloc la remodelació de la plaça del poliesportiu i la piscina de la Venta. I ara ens centrem en dos de les obres més destacades d'estos anys. En primer lloc, la remodelació del camp de futbol i els vestidors i el pavelló poliesportiu, dos obres de les que el poble de Cabanes n'està molt orgullós. Així es manifestava l'alcalde de Cabanes, Artemio Ciurà. Des de l'Ajuntament de Cabanes seguim apostant per el deport i especialment per el deport base, perquè és fundamental per a la gent jove. Després han vingut en l'any 2006 la construcció del frontó i en el 2007 més instal·lacions esportives per completar tot el projecte esportiu de Cabanes. Per això és tot un honor que la Gala de l'Esport Provincial premii al poble de Cabanes per ser el municipi que més fomenta l'esport, un guardó que farà que continuem treballant pel mateix camí en el futur.